Sí. Bona tarda. Bona tarda a tothom. En nom del regidor del districte, com a prèvia els diríem a tot el públic assistent que aquesta sala té un aforament limitat i per raons de seguretat els recordem que al vestíbul pues poden assistir també, poden assistir a l'acte a través de les pantalles que estan ubicades a baix. Tot seguit, dono la paraula al regidor del districte per començar l'acte. Molt bé, bon vespre a tothom. Benvinguts i benvingudes a aquesta sessió d'avui de Constitució del Consell de Districte de Sarrià-Sant Gervasi pel mandat 2015-2019. Aquest acte d'avui, ja tindrem temps per parlar de moltes coses, però aquest acte d'avui és un acte de caràcter eminentment institucional. És un acte que té dos punts que conformen l'ordre del dia. El primer, relatiu a la Constitució del Consell de Districte resultant de les darreres eleccions, i el segon, la votació de la proposta de nomenament de la presidència del Consell. Però abans de començar aquest acte, voldria fer un reconeixement explícit als consellers i conselleres del districte que van finalitzar el mandat anterior i que ja no repetiran durant aquest mandat, a totes persones, no?, que han desenvolupat la seva tasca amb moltíssima dedicació en aquests últims anys i, per tant, no volia començar aquesta sessió sense fer, com dic, un acte de reconeixement públic, que és un acte de reconeixement públic de tota la ciutadania i de tots els veïns i veïnes d'aquest districte. Doncs, en nom del govern de la ciutat, també, moltíssimes gràcies per aquesta tasca. També s'ha de dir que aquest acte d'avui és un acte que es produeix en un moment molt especial, en un moment molt especial per la ciutat i pel país, no? Un moment molt especial. Jo crec que aquesta sala n'és un exemple. Hi ha moltíssima gent aquí, moltíssima gent que s'està escoltant també a baix. És un moment d'una gran efervescència, diríem, ciutadana, d'una gran exigència per part de la ciutadania. Podríem dir que en aquests últims anys fins i tot la ciutadania ha anat per davant de la seva classe política i, per tant, tots els que som aquí ho fem amb voluntat d'escoltar molt els veïns i les veïnes del districte i del conjunt de la ciutat, d'escoltar molt els treballadors i treballadores també de l'Ajuntament, que ens estan ajudant molt a que aquesta feina de que la ciutat funcioni, els districtes funcioni, sigui efectivament possible. Parlo en nom d'un govern que, com deia abans, és un govern que ha vingut a escoltar, que ha vingut a escoltar a tothom, que ha vingut a escoltar els 10 districtes d'aquesta ciutat, però en el cas meu particular, com a regidor de Sarrià-Sant Gervasi, escoltar especialment els veïns i les veïnes d'aquest districte. Aquest districte, com tots els que sou aquí sabeu, és un districte amb molta identitat pròpia. Aquí estem en una sala de Consell, que en el seu moment va ser la sala de l'Ajuntament de Sarrià, quan Sarrià era encara un municipi independent de Barcelona, que això va ser fins l'any 1921. Això ens explica la forta identitat que hi ha aquí. Aquest és un districte amb un gran dinamisme socioeconòmic, amb un gran dinamisme associatiu, i la nostra intenció és que el districte de Sarrià-Sant Gervasi sigui una referència i un exemple des d'aquest punt de vista també per la resta de districtes de la ciutat. I amb aquesta voluntat d'escoltar, amb aquesta voluntat de diàleg, que no vol dir que cadascú no perdi com la seva singularitat, no?, i la seva identitat i el seu projecte, si es vol polític, però amb aquesta voluntat de diàleg és que obrim, doncs, aquesta sessió. Dono llavors la paraula al secretari del districte perquè ens doni compte ara dels decrets de l'alcaldia, no?, que interessen la constitució dels consells de districte. Moltes gràcies, regidor. En primer lloc, sí. Sí, gràcies. Era només per una qüestió d'ordre. Jo no volia fer evident que aquesta sala de plens,
durant molts anys ha tingut el retrato del rei Juan Carlos de España, el rey emérito, y que ya pasó en una ocasión en el anterior mandato, que fue retirado a tenor de unas obras de rehabilitación que se hicieron en esta sala de plenos, y a petición en aquel momento, en mi condición de presidente del Consejo Municipal, por parte del regidor Puig Lloyes, fue restituido en menos de 24 horas. Ante esa circunstancia, en mi condición de presidente, dirigí una carta a la Casa Real pidiendo que se enviara un retrato para que pudiera presidir este salón de plenos, y ese retrato llegó, pero llegó a final del mandato y no pudo ser incorporado. Yo quisiera dejar constancia en el acta del día de hoy, de esta sesión, de ese incumplimiento de la ley del Real Decreto del año 86 y que obliga que la sala del Salón de Plenos esté presidida por el retrato de Su Majestad el Rey. Y hago entrega, también quiero hacer constancia, hago entrega de la carta que me fue dirigida del Palacio de Zarzuela de la Casa de Su Majestad el Rey en fecha 17 de marzo del 2015, así como del retrato del Rey de España, Su Majestad Felipe VI, para que sea puesta en este salón de plenos. Más que nada que, pese a ser un acto institucional y de constitución de este Consejo y Plenary, entiendo que no por ello hemos de dejar de cumplir la legislación vigente que nos obliga a que la sala se presida por un retrato de Su Majestad el Rey de España. Se incorporarà en acta la petició del... Bona tarda de nou. Donarem compte de 4 decrets d'alcaldia. En primer lloc, el decret de 13 de juny de 2015, mitjançant el qual es designa com a regidor del districte Sarrià Sant Gervasi l'il·lustríssim senyor Gerardo Pisarello Prados, que presideix la sessió d'avui. En segon lloc, donar compte del decret d'alcaldia de 22 de juliol de 2015 de delegació en el regidor del districte, nomenat per decret d'alcaldia 13 de juny d'enguany, de la convocatòria i de la presidència de la sessió constitutiva del Consell del Districte d'avui. En tercer lloc, donar compte del decret d'alcaldia de 24 de juliol de 2015, mitjançant el qual es nomenen membres del Consell Municipal del Districte Sarrià-Sant Gervasi les persones següents. En primer lloc, per la formació de Barcelona en Comú, el senyor Joan Manel del Llano Ribas. En segon lloc, per la formació de Convergència i Unió, el senyor Pol Lliró Tell, el senyor Oriol Bertran Ferrer, el senyor Joan Figuerola Berràs, el senyor Jaume Oliva Sala, la senyora Concepció Molines Mallol, la senyora Núria Zaragoza Formiga, la senyora Montse Martín Vives, la senyora Montse Cantín Mas, el senyor Víctor Gonzalo Pérez i, per acabar, el senyor Jordi Bosch Sala. Per la formació de Ciutadans, el senyor Francisco Javier González Plesa, si bé vull fer una precisió que aquest conseller avui no podrà prendre possessió del càrrec per trobar-se en haver exposat la seva assistència per motius personals i, per tant, anuncio públicament que prendrà possessió del seu càrrec en un proper Consell del Districte. En segon lloc, el senyor Ivan Bello Alriols i, en tercer lloc, el senyor Ignacio López Salvador. En quart lloc, la formació Esquerra Republicana, agrupació municipal, el senyor Guillem Casals León. I, per acabar, pel grup del Partit Popular de Catalunya, el senyor Òscar Ramírez Lara, el senyor Josep Antoni Guillem González i el senyor Boris Valls Guardiola. Si el president m'ho permet, vull fer també una precisió respecte a la formació Barcelona en Comú, atès que té un segon conseller electe que no pot prendre avui possessió del càrrec perquè està en tràmit en aquest moment a l'Ajuntament la modificació de les normes reguladores de funcionament dels districtes que preveu la incorporació dels consellers tècnics com a consellers de districte. I, per tant, a tots els 10 districtes de la ciutat, en el dia d'ahir i en el dia d'avui, cap conseller tècnic podrà encara prendre possessió del seu càrrec de conseller del districte. Vull fer aquesta precisió. I, per acabar, donar compte del decret d'alcaldia de 28 de juliol de 2015 de nomenament de regidors i regidores adscrites a tots els districtes de la ciutat i en el cas de Sarrià-Sant Gervasi són, per una banda, la il·lustríssima senyora Karina Mejía Sánchez, que no ha pogut excusar la seva assistència a la sessió d'avui, l'il·lustríssim senyor Joan Josep Puig Corbé i Benagis, que ens acompanya, i la il·lustríssima senyora Maria José Lecha González, que, si no tinc mal entès, tampoc ha vingut avui. No obstant, vull aclarir que, tot i que encara no hem rebut el decret d'alcaldia, hi haurà dos regidors i regidores de l'Ajuntament de Barcelona que també estaran adscrites del districte de Sarrià-Sant Gervasi i que avui ens acompanya. Per una banda, la il·lustríssima senyora
Àngels Estanyer, del grup del Partit Popular de Catalunya, i per altra banda el senyor David Mòdol, pel Partit dels Socialistes de Catalunya, que també hi és present a la sessió d'avui. Això és. Bueno, molt bé, vull aprofitar també per donar la benvinguda als regidors i regidores adscrits i als regidors en general de l'Ajuntament de Barcelona, que també són aquí avui en aquesta sessió. Un cop que els consellers i conselleres del districte han donat compliment als requisits previstos a les normes reguladores del funcionament dels districtes per poder accedir al càrrec, i en especial la presentació de les corresponents declaracions per la llista d'interessos i que resten assabentats del règim de prohibicions i incompatibilitats que resulta d'aplicació a conformitat amb el nomenament jurídic vigent i que tots ells han lliurat a la secretaria del districte tota la documentació que la legislació vigent exigeix per prendre càrrec de conseller o consellera municipal del districte, procedirem tot seguit a l'acte d'acceptació del seu càrrec, el dia d'avui, com a nous consellers i conselleres del districte del mandat 2015-2019. Per tant, a continuació, es llegiré el jurament o prometença que ha de fer cadascun dels consellers i conselleres i que a continuació el secretari del districte, citant-los pel seu nom, els demanarà la seva conformitat sota aquesta fórmula de jurament o prometença i que és la següent. Jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions al càrrec de conseller o consellera del districte de Sant Gervasi amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució, l'Estatut d'Autonomia de Catalunya i la Carta Municipal de Barcelona. Una prèvia. Els llegiré ara tot seguit el llistat dels consellers i conselleres per ordre alfabètic i aleshores els pregaríem, sisplau, que cada cop que se citi cadascun i cadascuna d'elles s'aixequin dempeus i manifestin, simplement poden dir sí, seques, o sí, juro o prometo, amb imperatiu, per imperatiu legal o no. Això és opcional per a cadascun dels consellers i conselleres. Així mateix, els hi passarem un micro a cadascun dels consellers i conselleres perquè quedi constància gravada de la seva manifestació d'acceptació del seu càrrec. Moltes gràcies. En primer lloc, el senyor Ivan Bello Alriols. Sí, ho juro. En segon lloc, el senyor Oriol Bertran Ferrer. Sí, prometo per imperatiu legal. El senyor Jordi Bosch Sala. Sí, ho juro. La senyora Montse Cantín Mas. Sí, prometo per imperatiu legal. El senyor Guillem Casals León. Sí, tot treballant per la República Catalana, prometo per imperatiu legal. El senyor Joan Figuerola Borràs. Sí, prometo per imperatiu legal. El senyor Víctor Gonzalo Pérez. Sí, ho prometo. El senyor Josep Anton Guillén González. Sí, juro. El senyor Ignacio López Salvador. Sí, lo juro. El senyor Joan Manel del Llano Ribas. Ho prometo amb plena consciència ambiental i social i amb tota la lleialtat a la ciutadania de Barcelona i del districte i per imperatiu legal. El senyor Pol Lliró Tell. Sí, ho prometo per imperatiu legal. La senyora Montse Martín Vives. Sí, prometo per imperatiu legal. La senyora Concepció Molines Mallol. Sí, prometo per imperatiu legal. El senyor Jaume Oliva Sala. Sí, ho prometo per imperatiu legal i en fidelitat del poble de Catalunya. El senyor Òscar Ramírez Lara. Sí, ho juro. El senyor Boris Valls Guardiola. Sí, ho juro. I per acabar, la senyora Núria Zaragoza Formiga. Sí, ho juro per imperatiu legal. Molt bé. Complertes doncs, les formalitats corresponents, declaro constituït el Consell del Districte de Sarrià-Sant Gervasi. Molt bé. Passarem ara al següent punt, que és la proposta d'anomenament del president o presidenta del Consell de Districte. El primer és llavors preguntar als portaveus dels respectius grups municipals si volen proposar un nom d'un candidat o candidata a la presidència del Consell.
de Manuel Major, sí. Esquerra Republicana Catalunya, Barcelona en Comú. No portem cap candidatura. Partit Popular, Ciutadans. No. Convergència i Unió. Sí, la candidatura del senyor Jordi Martí Galbis. Bé, aleshores, tot seguit, el protocol exigeix ara que tot seguit cadascun dels consellers i conselleres del districte dipositaran el nom del candidat en els fulls que els hi lliurarà el Pau. Hauran d'escriure el nom del candidat proposat i s'hauran d'aixecar i dipositar el seu vot a la urna que posarem aquí i després la retirarem allà. Bé, aleshores el que faré serà tot seguit tornar a llegir un per un els noms de cadascun dels consellers i conselleres per ordre alfabètic per dipositar el seu vot a la urna que es troba aquí a la taula presidencial. En primer lloc, el senyor Ivan Bello Alriols. El senyor Oriol Bertran. El senyor Jordi Bosch. La senyora Montse Cantín. Aquí. El senyor Guillem Casals. El senyor Joan Figuerola. El senyor Víctor Gonzalo. Aquí. El senyor Josep Antoni Guillén. El senyor Ignacio López. El senyor Joan Manel del Llano. El senyor Pol Lliró. La
la senyora Montse Martín. La senyora Concepció Molines. Aquí. El senyor Jaume Oliva. El senyor Òscar Ramírez. El senyor Boris Valls. I per acabar, la senyora Núria Zaragoza. Tot seguit procedirem a l'acte d'obertura de la urna, el president, si m'autoritzes, i procedirem al recompte i lectura pública de les votacions. Senyor Jordi Martí Galbis. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí Galbis. Senyor Jordi Martí Galbis. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí i Galbis. Senyor Jordi Martí. Votació en blanc. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí i Galbis. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí Galbis. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí. Senyor Jordi Martí. Per tant, hi ha 16 votacions a favor del senyor Jordi Martí i una votació en blanc. Aquest és el moment en què es pot cedir la paraula als portaveus dels diferents grups municipals, per tal que, si ho consideren oportú, puguin fer una explicació breu del vot emès. D'acord? Comencem llavors per Esquerra Republicana de Catalunya. Bon vespre. Hem emès un vot favorable perquè creiem que a dia d'avui el districte necessita que tots junts treballem i ho necessita perquè vivim moments excepcionals on serà necessari que ho fem. Aleshores, primer de tot, aprofitaré aquest moment, si se'm permet, per agrair a les 5.011 persones que ens van votar. Intentaré ser digne i mereixedor de la confiança que ells van dipositar. I treballarem per aquest districte perquè cap avi estigui sol, perquè cap jove que busqui un local per reunir-se no el pugui trobar, perquè totes i cadascuna de les entitats i associacions de veïns que són realment qui fa vida en aquest districte i no un sol partit, no un sol govern, no inclús cap dels 5 partits que estem aquí representats, sinó tots i cada un dels veïns, sentin aquest consistori com un lloc seu, sentin aquest ajuntament com un lloc propi i sentin que aquí poden venir a demanar el que necessitin. De debò, vull que quan em trobin pel carrer em parin, vull que em demanin el que sigui, perquè estic aquí al seu servei per uns principis, per defensar
allò en el que creiem des d'Esquerra Republicana i sense cap mena de dubte si vull algo al llarg d'aquests 4 anys és que quan s'acabi aquest mandat tinguem un nou país més just, més lliure i de persones socialment justes i lliures. Per Barcelona en Comú. Hola, bon vespre a tothom. Des de Barcelona en Comú volem adreçar les nostres primeres paraules a Barcelona en Comú, a Sergio Sant Gervasi i en general. Volem adreçar les nostres primeres paraules donant molts ànims als nous consellers, conselleres i a totes les persones que s'incorporen en aquest nou mandat amb l'esperança que tots plegats ens entenguem bé per fer una bona feina. Així mateix agraïm al veïnat, entitats i associacions del districte i també al personal municipal la seva presència en aquest ple, que esperem que sigui l'inici d'un diàleg fluid i profitós amb tots ells i alhora amb totes les forces polítiques presents en aquest Consell de Districte i també les no presents. I també agraïm la feina feta per tothom que ha treballat per millorar el districte durant els darrers temps. Iniciem aquesta etapa al Consell, aquest Consell de Districte, amb un propòsit engrescador i que és tota una responsabilitat, que és estar al servei de la gent i exercir les nostres funcions de la millor manera possible per tal de defensar des d'aquest òrgan de govern l'interès general i el bé comú. Dit això, passem a exposar el sentit del nostre vot. Si bé l'acord de designació de president del districte és fruit dels acords de la Casa Gran, hem emès el nostre vot en blanc perquè volem facilitar al màxim la tasca institucional d'aquest Consell. Per això no ens oposem al candidat. I, evidentment, també hem emès un vot en blanc per respecte a moltes de les persones que han donat suport a Barcelona en Comú. Som conscients del resultat electoral dels últims comicis en aquest districte, però aquest fet ens encoratja encara més a mantenir el nostre compromís amb la ciutadania, amb el qual tothom, formi part d'entitats o no, tindrà veu i serà escoltat, i ens referma, a més, la voluntat de màxima transparència i rendició de comptes en la nostra activitat. Durant els darrers mesos ens hem reunit amb el teixit social i veïnal del districte per conèixer de ben a prop els seus problemes i la seva realitat, cosa que continuarem fent. I això ens ha permès adonar-nos que tenim grans reptes per endavant, com ara millorar la cohesió social dels barris, la cura de la gent gran i el suport al jovent, rebaixar la contaminació i solucionar els problemes de mobilitat del districte, incrementar la protecció de la Serra de Collserola, atendre la singularitat dels barris de muntanya o desenvolupar una política institucional més propera i oberta a la gent. Estem a la vostra disposició per tot el que calgui i comptem amb la participació activa de cadascú per fer un districte millor. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor conseller del Partit Popular. Sí, gràcies. Les primeres paraules són paraules de felicitació pel regidor president del Consell, pel Jordi Martí, i el nostre, dic que nosaltres hem votat a favor en reconeixement a la seva figura, a la seva trajectòria, i li desitgem els màxims encerts en la seva tasca en aquest Consell. Entre tots plegats intentarem fer-t'ho fàcil. D'altra banda, també voldríem desitjar al regidor del districte, el senyor Vizarello, els màxims encerts en aquest mandat. Doncs el seu encert serà un encert pel barri de Sarrià-Sant Gervasi. I per altra banda, com no podria ser d'altra manera, expressar el nostre reconeixement al fins ara regidor del districte, el senyor Puig Ollés, per tots els anys que ha dedicat a aquest districte, els consellers i conselleres que ens deixen i que no continuen en aquest mandat, alguns d'ells avui ens acompanyen, i també a tots els consellers i conselleres que avui hem adquirit aquest nou rol, aquest càrrec per aquest mandat, aquests 4 anys que ens esperen de futur. Dir-li al regidor del districte que encapçala un govern municipal que mai havia estat tan minoritari, avui es pot veure, són dos consellers de districte, passaré a Sant Gervasi, amb una minoria molt absoluta i amb una posició que és la més absoluta de tota la història de la democràcia. Dir-li que aquesta minoria del districte li obliga a arribar al consens, a arribar a acords amb la resta de forces polítiques que conformem aquest Consell Municipal, i nosaltres des de l'oposició oferirem alternatives, demanarem i donarem suport a les propostes
que creiem que siguin assenyades per part del govern i de la resta de grups municipals d'aquest Consell Plenari, i per altra banda també fiscalitzarem la seva acció municipal com correspon a qualsevol força de l'oposició. Dic que serà, des del grup municipal popular, farem una oposició intensa, responsable i rigorosa, amb clau barcelonina i defensant per sobre de tot els interessos dels ciutadans, dels veïns de Sarrià Sant Gervasi. Demanem aquesta forma de governar, atenent que s'ha d'assolir aquest equilibri territorial i social que fa falta, també aquí a Sarrià Sant Gervasi hem d'aconseguir aquest equilibri amb la resta de districtes de la ciutat, que a vegades no s'ha aconseguit, i d'altra banda que es tingui en compte també els barris de muntanya, ens feia referència, els barris de muntanya també forma part del districte i també forma part de Barcelona. Si es compleixen aquestes premisses, dir que ens tindran sempre al seu costat per defensar-les i per engegar polítiques públiques per millorar la qualitat de vida dels nostres veïns i conciutadans, per garantir els serveis bàsics, els recursos i les infraestructures necessàries pel barri de Sarrià-Sant Gervasi. Ja ho vam demostrar en l'anterior mandat amb els diferents acords d'inversions que vam assolir amb el govern de Convergència i Unió, i dels quals alguns van ser molt importants, com va ser la remodelació de la Ronda General Mitre, la remodelació de l'Avinguda Diagonal, l'ampliació de les voreres del carrer Balmes, o equipaments tan importants com Vila Urània o la finalització de la biblioteca Joan Maragall, entre d'altres. Encara resta molt per fer, podem parlar del troparc, de la cobertura de la Ronda de Dalt, d'un pla de mobilitat pel Sarrià Sant Gervasi, del bus nocturn que arriba a Vallvidrera, del pla parcial de les Planes que ha quedat pendent, o de la requalificació en zona verda de la pastilla urbanística del carrer Montevideo, del parc de Boreneta, tapar els pous de la línia 9 de metro, o equipaments tan importants com la clínica Ripoll, Can Ferrer, clínica Sant Josep, biblioteca de la plaça Sarrià, entre d'altres. En definitiva, tenim molta tasca per davant, tenim 4 anys per entomar aquestes infraestructures, aquests serveis tan necessaris pels nostres veïns, i una responsabilitat compartida entre govern i oposició. Només desitjo que amb la voluntat política de tots podem fer que Sarrià Sant Gervasi, que el nostre districte i que els seus barris formin part d'una Barcelona més humana, de millor qualitat i de millors serveis i més segura i quotidiana en el seu futur. En qualsevol cas, molta sort i molts encerts per aquest nou mandat. Moltes gràcies, conseller. Té la paraula el grup de Ciutadans. Bona tarda a tothom. Bona tarda, regió, consellers, conselleres, veïns i veïnes. En nom del meu grup municipal, és un autèntic plaer formar part per primer cop no només del consistori municipal, sinó també d'aquest Consell de Districte. El camí que ens ha portat fins aquí no ha sigut gens fàcil, però l'important és que no l'hem aconseguit. Nosaltres, si hi ha una cosa que ens enorgulleix moltíssim d'haver arribat aquí, és de la forma que ho hem aconseguit. És a dir, no només hem entrat per primer cop, sinó que hem entrat amb molta força, com mostra que són la tercera força política de la ciutat de Barcelona amb gairebé 80.000 vots, i en concret, en aquest districte, som la segona força política amb gairebé 11.000 vots. Dit això, som conscients de la gran responsabilitat que significa per a nosaltres ser la veu de més del 15% del veïnatge d'aquest districte. I agafem aquest repte amb molta il·lusió, amb esperança i amb moltes ganes de treballar, perquè som molt conscients que des del districte és on s'aplica el que nosaltres pensem que és la política de proximitat, la política que és més propera a la gent del carrer. En altres paraules, la política amb majúscules. Com diuen les sigles del nostre partit, els ciutadans no som ni de dretes ni d'esquerres. Som ciutadans, som de gent del carrer. I per tant, demanem al nostre regidor, senyor Pisarello, que en aquest proper govern faci polítiques, diguem-ne, que vagin encaminades a potenciar, a millorar el benestar social i els interessos dels nostres veïns. En concret, li parlo de millorar l'atenció a les persones grans. Li parlo de recolzar als comerços de proximitat. I tanmateix, li demano que doni solucions a problemes actuals del districte, com som el soroll nocturn en algunes zones dels barris, el blindatge del parc de la Unineta com un espai verd i públic, i alhora millori la mobilitat al districte, en particular a la instal·lació de carrils bicis
als barris i, com no podia ser d'una altra manera, que respecti una vella reivindicació com és que arribi per fi d'una vegada el bus nocturn al barri de Vallvidrera. Dit això, nosaltres ens comprometem a fer una tasca d'oposició activa i constructiva per defensar, per millorar el benestar dels nostres veïns i veïnes, així com a defensar els seus interessos. Activa perquè ens comprometem a presentar iniciatives que vagin encaminades al compliment d'aquests objectius. I constructives perquè ens comprometem que no ens oposarem ni posarem cap tipus de trava a propostes presentades per altres grups que vagin en aquesta direcció. No obstant això, li volem advertir que farem una ferma oposició a qualsevol iniciativa que es plantegi des d'aquest Consell que no vagi en la línia que hem marcat anteriorment. És a dir, concretament parlo d'iniciatives que vagin en contra de la legalitat vigent i més en concret iniciatives que vagin amb la finalitat de recolzar el moviment independentista. Segurament molts de vosaltres pensareu que aquests compliments, doncs aquests objectius marcats per als propers 4 anys, són uns objectius que seran difícils de complir. Però al nostre partit tenim un eslògan que diu que impossible, impossible és només una opinió. I el nostre grup ens aferrarem a aquest eslògan per mirar d'aconseguir defensar que el que es faci una nova forma de fer política a aquest districte pugui i degui ser possible. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, conseller. Té la paraula el grup de Convergència i Unió. Sí, molt bon vespre a totes i a tots, especialment a tots els veïns, entitats que han omplert una vegada més aquest saló de plens i pel que he vist també doncs, l'entrada d'aquest Ajuntament per assistir a aquesta constitució del Consell Clari de Sarrià-Sant Gervasi. En primer lloc, jo crec que les primeres paraules les hem de dirigir a tots aquells consellers municipals de tots els partits polítics que avui deixen el seu càrrec. Alguns hi han estat durant molts anys, alguns hi van estar en el darrer mandat, però jo crec que sí que es bo recordar en aquest primer Consell Plenari que hi ha hagut una molt bona sintonia personal entre tots i que ens ha permès, sobretot en aquests darrers 4 anys, fer molt bona feina al districte de Sarrià-Sant Gervasi, que hi hagués un molt bon ambient en aquest Consell Plenari, més enllà de les diferències polítiques i ideològiques que hi pugui haver entre els que vam formar part en els darrers 4 anys. Acomiadats els que se'n van, donar la benvinguda als nous, començant pel regidor d'aquest districte, començant també doncs, pel grup de govern de Barcelona en Comú, pel grup de Ciutadans, que també s'incorpora en aquest Consell Plenari, i pel grup d'Esquerra Republicana, que després d'un parell de legislatures sense representació han tornat a tenir representació en aquest Consell Plenari. A ningú se li escapa, la majoria de gent que hi ha en aquesta sala ha vingut habitualment a altres Consells Plenaris, però a ningú se li escapa que Sarrià-Sant Gervasi es dona una situació que com a mínim es pot qualificar democràticament curiosa, no? Que és que diguem, el partit minoritari o la força minoritària o molt minoritària, m'atreviria a dir, és la que governa. Ens trobem a dia d'avui en un Consell Plenari on hem pres possessió 16 consellers municipals, 17, perdó, dels quals n'hi ha 16 d'oposició i només un de govern, no? Que això a la llarga s'hauria de traduir, quan s'incorporin els dos nous, doncs amb 2 consellers de govern contra tota la resta consellers d'oposició. Al cap i a la fi, aquí a Sarrià-Sant Gervasi, a dia d'avui, hi ha un govern que només ha estat escollit pel 10% dels veïns i veïnes de Sarrià-Sant Gervasi. I això, des d'un punt de vista democràtic, no deixa de ser una mica xocant. Per tant, s'entén que aquesta minoria, aquest govern dèbil ha de tenir, per una qüestió de pulcritud democràtica, el deure democràtic, diguem, de col·laborar amb els partits de l'oposició i especialment, si se'n permet, amb el partit majoritari o el partit que representa la majoria absoluta, que en aquest cas és el de Convergència i Unió. Un partit que només ha sortit amb un 10% dels vots no pot governar unilateralment un districte com és el cas de Sarrià-Sant Gervasi. I és per això que des del primer dia nosaltres estenem la mà al govern perquè durant els anys que ens queden de mandat per davant doncs, hi hagi una col·laboració i els partits de l'oposició prenguem part en totes aquelles decisions que es prenguin al districte de Sarrià-Sant Gervasi. Els veïns i entitats, sobretot aquelles persones que durant els darrers anys han tingut més relació amb els consellers municipals, saben que del govern municipal d'un districte
Els consellers municipals que integren el govern municipal d'un districte generalment es reparteixen els càrrecs del que diem els consellers de barri. Cadascun dels 6 barris del districte de Sarrià-Sant Gervasi té un conseller que d'alguna manera és la persona que fa d'enllaç entre els ciutadans del barri i el govern municipal. En aquest cas ens trobem que a dia d'avui, amb la presa de possessió d'avui, el govern només té un sol conseller municipal. I que, per tant, el conseller municipal de Sant Gervasi Galbany, el conseller municipal de Sant Gervasi de Bonanova, el conseller municipal de les Tres Torres, el conseller municipal de Sarrià, el conseller municipal del Puiget i el Ferrer i el conseller municipal de Vallvidrera, Tibidabo i Boles Planes és la mateixa persona. Senyor Del Llano, li desitjo el do de la ubiqüitat perquè, francament, li serà necessari durant els propers temps. Insisteixo en això, mà estesa al govern perquè entenem que en una situació democràtica com la que es dona aquí és necessari que les decisions es prenguin de forma consensuada. La segona petició que li voldríem fer al regidor president és que hi hagi una continuïtat amb tots aquells projectes que va engegar l'anterior govern de l'alcalde Trias i que no van quedar culminats al final del passat mandat. Em refereixo a projectes de l'àmbit de les polítiques socials, com el que s'ha comentat d'atenció a la gent gran, el projecte Radars, el projecte Envelliment Actiu, la col·laboració amb diverses entitats socials del districte de Sarrià-Sant Gervasi, per citar-ne dues, cito la Fundació CIS i la Fundació Espacim, seguir amb la taula d'entitats socials que es va engegar en el passat mandat, seguir amb la construcció d'habitatges de protecció oficial que estaven previstos a les vores de la Via Augusta i seguir també amb col·laboració amb les escoles i amb els pares i les famílies amb el pla de prevenció d'alcohol i drogues que també es va iniciar en el passat mandat. En l'àmbit de la dinamització econòmica i l'ocupació, demanem que un dels grans projectes que hi va haver en el passat mandat, que va ser el del districte del coneixement, un projecte que busca posar en sintonia les empreses, les escoles i diguem, el que és l'administració pública, doncs pugui seguir tirant endavant. Entenem que és un dels projectes que ens identifiquen com a districte en el conjunt de Barcelona, és un dels projectes que fixa el relat que nosaltres tenim com a Sarrià-Sant Gervasi i que és bàsic que el puguem seguir tirant endavant en aquest mandat que ara comença. Parlant d'espai públic i d'equipaments, no oblidar que tenim en marxa el pla d'equipaments del barri de Galbany, que segurament és el barri més discriminat pel que fa a equipaments de tota la ciutat de Barcelona. El passat mandat, el govern municipal de l'alcalde Xavier Trias el que va fer va ser precisament adquirir el sòl públic, adquirir tot el que és les construccions necessàries perquè el barri de Galbany pugui tenir els equipaments que necessita. Ara cal donar-hi ús, ara cal acabar de completar aquest pla d'equipaments. Cal també acabar la reforma del tram superior de carrer Balmes. Cal també implantar els ascensors a les estacions de ferrocarrils del Puiget i de Sarrià. Cal culminar el projecte de l'equipament de Vilaurani al barri del Ferrer, que insistim, és un altre barri que tampoc no disposa de cap equipament públic. Cal culminar també el projecte d'espais verds de les Tres Torres. No oblidem que som el districte de les escoles, el districte de l'educació. Una de les prioritats que hi va haver en el darrer mandat va ser tot el que feia referència a la seguretat als entorns escolars, als camins escolars. Crec que aquest és un dels punts que hem de seguir potenciant. Queden encara escoles que necessiten atenció especial i, per tant, en aquest mandat ha de ser una de les prioritats. Seguir amb les olimpiades escolars que han estat un èxit en aquests darrers anys on s'han fet. Seguir amb el pla de cultura que es va aprovar en el passat mandat i també seguir amb tots aquells projectes d'innovació relacionats amb les escoles del districte que durant els darrers 4 anys van rebre un impuls extraordinari. Hi ha feina per fer. I, per tant, la nostra voluntat, la d'aquest grup municipal, que malgrat ser majoritari estem a l'oposició, serà vetllar perquè tots aquests grans projectes se segueixin tirant endavant en aquest mandat que ara comença. I, finalment, una darrera petició que jo crec que és la més important, que és que Sarrià-Sant Gervasi no torni a ser el districte discriminat de la ciutat de Barcelona pel que fa a inversió municipal. Durant 30 anys aquest districte ha estat el districte discriminat. Ha estat sempre, repetidament, el districte que menys inversió ha rebut a la ciutat de Barcelona. Afortunadament, en els darrers 4 anys, amb el govern de l'alcalde Trias, vam donar la volta a aquesta situació i vam situar la inversió de Sarrià-Sant Gervasi a la mitjana, a la línia de la resta de territoris de la ciutat. La gent de Sarrià-Sant Gervasi necessita i mereix una atenció exactament igual que la necessiten els altres territoris. I, per tant, no acceptarem que Sarrià-Sant Gervasi torni a situar-se a la cua en inversió municipal. Sarrià-Sant Gervasi té els seus drets i nosaltres vetllarem perquè aquests drets en inversió es compleixin. Vaig acabant. Finalment dir que els consellers i conselleres, perquè puc dir conselleres, som l'únic grup que tenim dones en el grup municipal, consellers i conselleres de Sarrià-Sant Gervasi, ens posem, lògicament, com hem fet sempre, a la disposició dels veïns i veïnes del districte, per treballar conjuntament amb ells, com hem fet sempre, perquè és el districte que ens estimem i perquè, de fet, és la nostra vocació, aquesta. Gràcies i bona feina a tots en aquests anys que ens venen per davant.
Moltes gràcies, conseller. Molt bé, doncs un cop fet el recompte de vots i escoltades les raons dels diferents grups, elevaré a l'alcaldessa de la ciutat la proposta de nomenament del senyor Jordi Martí Galbis com a president del Consell de Districte de Sarrià-Sant Gervasi. Si el senyor Jordi Martí Galbis vol prendre la paraula, doncs està convidat a fer-ho ara mateix. Tenim micro o per cada un? Moltes gràcies. Molt bona tarda a tothom, regidor del districte, regidores i regidors adscrits de diversos grups municipals de la ciutat, del consistori, conselleres i consellers municipals, els sortints també especialment per la feina que heu fet, moltes gràcies, i els que repetiu i els que són nous de tots els grups municipals. En primer lloc, vull expressar el meu profund agraïment per aquesta confiança dipositada per part de tots els grups, excepte un vot, que també agraeixo que hagi estat un vot blanc i no negatiu, el suport que he rebut com a proposta de ciutat, com a regidor, president d'aquest districte de Sarrià-Sant Gervasi. És un agraïment que el faig de cor, com no pot ser d'altra manera, per un veí, per una persona que va néixer al barri de Sant Gervasi, en concret al carrer Alfons XII, ara parlaven abans d'un equipament futur, de l'antiga clínica del doctor Ripoll, per tant jo vaig néixer a la clínica del doctor Ripoll quan existia com a maternitat, per una persona, per un veí que ha estudiat a una escola al carrer Carrasco Formiguera, per tant al barri de Sarrià, per una persona que ha viscut i viu al carrer General Mitre, per tant al barri del Putxet, per tant com una persona que diguem-ne, m'estimo aquest districte i m'estimo cada un dels barris d'aquest districte, ser regidor o president és un honor i per tant vull expressar aquest agraïment i també des del primer minut és oferir la col·laboració i la lleialtat institucional com a regidor de ciutat, com a regidor president d'aquest districte, no solament el regidor executiu, el senyor Pissarello, regidor del districte de Sarrià-Sant Gervasi, sinó també doncs, a tots i cadascun dels grups. Jo crec que si fem una suma de totes i cadascuna de les reivindicacions o recordatoris de les feines, de les tasques, dels objectius, de les assignatures pendents que tenim a cada un dels 6 barris del districte, que heu fet, quan ens heu refrescat la memòria, cadascun dels portaveus dels grups municipals, si sumem tot el que heu dit, algunes coses s'han repetit, altres no, algunes han quedat segurament al tinter, si fem un recull de tot això, vol dir que tenim consciència de que tenim una feinada immensa a fer al nostre districte de Sarrià-Sant Gervasi. Vull coincidir amb les últimes paraules del portaveu del grup municipal de Convergència i Unió al respecte de, crec que ens uneix a tots la voluntat inequívoca de defensar els drets dels veïns i veïnes dels nostres 6 barris del districte, en quant a, no solament en quant a inversió pública municipal, sinó en tracte, respecte, un tracte igualitari respecte a altres territoris de la ciutat de Barcelona. Nosaltres crec que ens hem d'aliar tots plegats, siguem del partit que sigui, per exigir a les administracions, no solament al govern municipal de la ciutat, especialment al govern municipal, però no solament al govern municipal, sinó també a la resta d'administracions públiques que operen sobre el nostre territori, sigui l'Estat, sigui la Generalitat, sigui la Diputació de Barcelona, sigui fins i tot el Consell Comarcal de Barcelonès, tothom que operi al cas de nostre hem de demanar el màxim interès i el màxim recolzament per recuperar tot allò que durant molts anys doncs, no va tenir el nostre districte de Sarrià-Sant Gervasi. Jo no vull abusar de la vostra paciència, simplement reiterar aquest agraïment. Jo crec que avui és un acte, com deia el regidor Pissarello, institucional, no correspon i menys encara al regidor president doncs, dir gaire cosa més. Simplement posar-me també personalment a la vostra disposició i posar tota la meva experiència personal i del meu grup, però ara parlo com a regidor president exclusivament, tota l'experiència personal en l'àmbit municipal que hagi pogut acumular durant l'anterior mandat municipal com a membre de l'equip de l'alcalde Trias, tant com a regió d'una àrea central com a regió d'un districte de la ciutat, tota aquesta experiència acumulada, poder-la posar al servei dels barris de Sarrià-Sant Gervasi, que en definitiva són els meus barris i és el meu districte que més m'estimo i que espero poder donar el millor de mi mateix al servei d'aquesta gent tan bona que és la gent dels nostres barris. Res més, al vostre servei, moltes gràcies pel suport i a partir d'avui mateix, qualsevol cosa que necessiteu, no solament l'equip
del districte, sinó tots els veïns i entitats dels nostres barris, saben que poden comptar amb mi. Com deia jo abans al districte on estava, poden comptar amb mi de dilluns a diumenge. Moltes gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidor. Aquí finalitzaria la part institucional, en realitat, d'aquest acte. Però és veritat que per molts de nosaltres, els que no havíem fet abans tasques de tipus institucionals, una de les coses que més emocionen d'aquest tipus d'actes és veure aquesta sala plena de veïns i de veïnes. Tindrem molt de temps perquè és la nostra obligació de discutir, d'arribar a consensos sobre tots els temes importants que s'han plantejat aquí, però també volíem ara obrir un petit espai, un espai breu, no pot ser molt més que això, però sí per escoltar a la gent que hi ha aquí. Per tant, totes les persones que a títol particular o com a representants del teixit associatiu o veïnal, no?, d'aquest districte, que com hem dit és un districte molt però molt dinàmic, tenen ara un torn molt breu perquè tothom pugui parlar. Demanarem que aquest torn no sigui de més de 2 minuts, però és l'hora. Aquesta és una festa també de celebració democràtica, és una festa d'empoderament veïnal i per tant ara sou vosaltres els que teniu la paraula. A veure qui s'anima. Comencem per aquí, llavors. Endavant, eh? Mira, us ho passem per aquest sector. Vale. A mi em fa una mica de por. Si podeu identificar-vos primer, si pertanyeu... Sí, em dic Laia Jubany, soc d'aquí al barri. No sé, si pertanyeu a algun grup associatiu, sí, si no... Sí, participo a l'Assemblea de Joves, estava en el col·lectiu de No Tenim Lloc, bueno, la campanya, no sé si us sona, però estaven reivindicant un local al barri, i justament en referència a això volia demanar-vos... Bueno, a mi em fa bastant de por l'experiència del Jordi Martí, la veritat, llavors no he acabat d'entendre els vots a favor que hi ha hagut amb tanta unanimitat com... Bueno, el vot en blanc, mira, li tinc una mica més de respecte, però jo, bueno, penso que s'hagués hagut de fer en contra i m'explico. El Jordi Martí és regidor de Sants, va ser ell qui va trencar les converses amb els activistes de Can Vies i veient els antecedents, veient que va tirar a terra un dels referents del teixit social de Sants, us demanaria què és el que us ha portat a pensar que nosaltres ens mereixem tenir un president així. Que potser hi ha altres arguments, però m'agradaria saber-ho. Més paraules, no? Perquè no obrirem un torn de... Hola, em dic Pilar Rubio. Només, simplement, és posar un toc que ningú ha parlat de la neteja i la brutícia que hi ha a Sarrià. La quantitat de botigues noves que s'han obert i la quantitat de cotxes de repart que pels dematins tapen la via de la major de Sarrià, peatonal, i tindríeu que vindre de 10, de 9 a 12 a veure camions, furgonetes, totes descarregant allà. I la gent gran, que són molta gent gran aquí a Sarrià, que abans passejaven tranquil·lament, des de que han posat tantes botigues, bars, restaurants i botigues, això és infernal. Bona nit, bona tarda a tothom. Primer felicitar el nou consistori. Dir que em sento orgullosa de que sigui ben representat i realment que ens representi. Jo no estic a la línia de la companya que m'ha precedit perquè, com veia el portaveu de Convergència i Unió, hi ha una anomalia democràtica. Per tant, no li ha d'estranyar que tingui un regidor de Convergència i Unió quan a la vista està que ha estat la llista que els ciutadans de Sarrià-Sant Gervasi han escollit majoritàriament, el que no significa que no pugui haver respecte de les persones que hagin escollit el regidor de Sarrià-Sant Gervasi pels regidors que hagin escollit a Barcelona en Comú. Per tant, no puc compartir en absolut el que vostè ha dit. I defenso i felicito el nou regidor i demano al regidor executiu que tingui en compte a l'hora de treballar quina és la posició real que ocupa. Gràcies. Gràcies.
Jo sóc la presidenta de l'Associació de Veïns de Sant Gervasi Sud. Estem al final de Sant Gervasi, tocant a la Travessera, plaça Molina i plaça Gala Placídia. És un barri molt antic, de carrers molt estrets. M'he deixat doncs, de felicitar els nous representants polítics, que això doncs, sempre és bo de felicitar-los. Nosaltres en aquest barri tenim gent molt gran i per tant cal atendre'ls. Tenim molt pocs espais verds perquè el barri és molt petit. Vam agrair quan hi havia els socialistes doncs, que ens fessin els carrers peatonals. També hem agraït aquest últim regidor de Convergència doncs, que ens va obtenir algunes torres que en aquests moments són de l'Ajuntament, com Can Ferrer. Vàrem demanar doncs, que ja hi podréssim participar a nivell doncs, de tècnics que vinguessin a veure com estava, perquè es pogués veure què és el que es pot treure i deixar d'aquests edificis per poder tenir-los pel barri. I és una mica el que demanarem al setembre a través doncs, de la persona indicada que sigui la que ens hagi d'atendre. Gràcies. Bona tarda, sóc l'Odília Romero i ningú ha parlat ni mai s'ha parlat i estic profundament orgullosa que per primera vegada Barcelona en Comú m'hagi donat la facilitat de poder parlar. Sóc mare d'un malalt mental, d'aquests nens i nenes no es parla, no hi ha treballs per aquests nens i nenes, no hi ha pisos tutelats i no tenim res ni a Sarrià, Sant Gervasi ni al resto de Barcelona. Porto una lluita brutal des de fa 15 anys, perquè el meu fill és malalt mental des dels 10 anys. Gràcies. Sí, bona tarda. Associació de Veïns de Pedralbes, molta sort a l'equip. Us desitgem el millor i el nostre recolzament. Un problema que tenim és que es vol posar una benzinera al carrer Eduardo Conde. Tenim més de 2.000 signatures en contra. Està al costat d'un col·legi, davant d'un parc. El carrer Eduardo Conde té solament un carril de baixada i realment és un tema que preocupa molt el barri. Hi ha altres problemes, però aquest és el problema més urgent que tenim. Jo li prego a l'equip de govern que s'ho estudi i que ens escolti, sisplau. Gràcies. Hola, bona tarda. Soc la president del Centre Cultural Sant Vicenç de Sarrià. És l'entitat més antiga d'aquí Sarrià i la que actualment també té més socis. Tenim 119 anys. Tenim més de 800 socis, la meitat gairebé doncs, entre infantils i juvenils, i per tant és una mostra del dinamisme, de la participació i de l'interès que hi ha per organitzar coses d'aquest barri des de sempre. Nosaltres estem molt agraïts en el consistori que hi ha hagut fins ara doncs, per el recolzament que hem tingut a totes les activitats que hem fet. Hem engegat molts projectes, inclús molts projectes doncs, per joves i per infants i sobretot també projectes doncs, en l'àmbit social, perquè malgrat tot hi ha moltes carències. Llavors bueno, esperem continuar doncs, podent promoure i la participació doncs, de tots aquests socis que nosaltres tenim a la nostra entitat i de fet és una entitat que bueno, tot el barri en gaudeix perquè gestionem el Teatre de Sarrià. Voldria també afegir de que els nostres socis col·laboren voluntàriament, altruísticament i fins i tot econòmicament pel funcionament de l'entitat. Crec que això és una cosa a tenir molt en compte donades les circumstàncies actuals i sobretot bueno, perquè realment és un moviment doncs, molt de base. Formem part també de la taula d'entitats de Sarrià, que és una coordinadora que aglutina les entitats més potents en aquests moments també de Sarrià i amb elles també doncs, organitzem activitats, sobretot lúdiques i festives, sardanes, etc., doncs, a la plaça i per tot el barri. Doncs, bueno, nosaltres fins ara hem tingut molt recolzament, esperem doncs, poder continuar gaudint d'aquesta participació. Gràcies. Hola, bona tarda. Se sent? Hola, bona tarda. Se sent? Soc Roser Ponsati del barri de Sant Gervasi, d'una mica més amunt, però que també tenim moltes carences, o sigui, el Ferró. El Ferró té molta activitat a nivell cultural i s'organitzen moltíssimes coses, però jo com a persona del Consell de Gent Gran i del Consell de l'Esport, ja fa 20 o 25 anys que reclamo serveis socials
més propers, doncs estan a l'altra banda, tenim com uns 3 quilòmetres per arribar-hi, i la gent gran del nostre barri li costa d'anar-hi. I després, esportiu, doncs ja fa molts anys, quan hi havia el senyor Eu, va dir que en 3 o 4 anys tot ciutadà de Barcelona tindria a 10 minuts de casa seva un centre esportiu. I penseu que tota la gent gran els hi demanen que vagin a fer una mica de natació. I al nostre barri no hi ha res. Estic molt orgullosa de que els del Putxet ho tinguin. I en un lloc molt difícil es va fer un centre fantàstic. Jo només demano que el tros de baix, el barri del Ferró, puguem tenir algú que ja va sortir fa un parell d'anys, que al costat de l'església dels Josepets, un edifici singular que a mi no m'agrada, però que donaria tot el servei que no tenim en aquest tros de districte. Per altra banda, es va dir a nivell del nou consistori de la Casa Gran que Sarrià i Sant Gervasi tots érem rics. No, no, a Sant Gervasi som classe mitja, una mica baixa. Jo no diré si els de Sarrià són molt rics, però hi ha majoria en el districte de veïns de Sant Gervasi. Em sembla que tripliquem, o sigui que la cosa econòmica està molt malament, i de sempre, com que ens han considerat rics, la Casa Gran ens ha fet retallades amb tota la, diguéssim, amb tota la cosa econòmica que necessitaríem pel nostre barri. Espero que havent-hi ja aquesta mena d'iniciació de la senyora Colau, doncs ens escoltarà i anirà fent uns projectes assequibles per tota la gent gran. Gràcies. Gràcies. Gràcies, serà apretar un lloc. Ah. Jo em dic Elisabet, no soc... Ah. Em dic Elisabet, no soc ningú. Soc de l'exili, per això tinc aquest accent que no em puc treure de sobre, malgrat que he anat a totes les logopedes que he trobat. Vaig néixer fora, vaig haver de néixer fora, vaig tornar quan vam poder tornar els que no teníem delicte de sang a les mans. Tinc un dubte, bé, un dubte i una ignorància sobre la funció de vostè, senyor regidor. A veure, no acabo d'entendre com en aquest barri que el partit que vostè representa ha tingut tan poca acceptació, no dic de Barcelona en general, que bé, és una altra història, però en aquest barri que vostè és dels que poca acceptació ha tingut, doncs si em pregunto caram, i aquest fa de regidor, aleshores serà una mena de governador civil que ens envia a l'Ajuntament. Bé, mira, tot. A part d'això, també vull dir que respiro molt bé sense que hi hagi cap retrat de cap rei. Hola, bona tarda. Ja després tindrem oportunitat de xerrar i de respondre-li personalment algunes qüestions aquestes. Bona tarda. Bona tarda. Soc Lourdes Arquer, represento a l'entitat Ais Ajuda a la Infància Sense Recursos. Som una seu que estem aquí al barri des de fa 12 anys i treballem pel col·lectiu de persones amb discapacitat i les seves famílies. Cada any havíem rebut les subvencions puntualment al mes de juny o juliol. Aquest any tot està aprovat ja des de març, crec, i no s'han rebut. Nosaltres, per exemple, tenim ara el diumenge una sortida d'una setmana, bueno, 9 dies, 25 persones discapacitades profundes, voluntaris, tots ells, i bueno, les bestretes i tot s'ha tingut que pagar, s'ha tingut que demanar un crèdit, pues, perquè comptàvem, com cada any, rebre la subvenció.
Llavors, crec que el partit En Comú ha parat molts projectes i treballen per lo social, diuen, no? Llavors, fer una reflexió de que aquestes entitats comptem sempre amb una cosa aprovada el mes de març, no sé si és març o abril, no em vull equivocar, però que comptem amb això. I jo avui he demanat un crèdit perquè m'ho han donat. Però no crec que sigui una cosa... Bueno, crec que és una cosa de reflexió, només fer reflexionar les persones que volen treballar per el tercer sector, que no hem començat de bon peu. Moltes gràcies i que aquests 4 anys siguin profitosos per tots i com heu dit que, bueno, això de que tot arribeu a un acord amb les coses socials. Jo crec que amb les coses socials no es pot jugar, no hi ha partits, no hi ha colors i són persones les que estan darreres i moltes famílies que viuen en pisos que no poden baixar amb un ascensor. Estem ajudant el col·lectiu més oblidat a vegades i que no es veu, doncs, a lo millor als carrers de Sarrià sí, perquè Sarrià Sant Gervasi tenim moltes escoles i centres d'educació especial i del col·lectiu de persones amb discapacitat i conec els partits que estaven abans i tinc que donar les gràcies de tot cor a tots els tècnics de l'Ajuntament, ens han ajudat i ens ajuden dia a dia i esperem que amb aquesta situació complicada del districte, jo la veig complicada, que els temes socials no es tinguin els colors, ni els partits, ni les ideologies en compte. Moltes gràcies. Prenem nota. Molt bé. Jo em dic Marta Sangrà i sóc de No Tenim Lloc. I bueno, doncs, fa un temps ens hem reunit amb el senyor Puigdollers, just abans de les eleccions, en campanya electoral, i bueno, ens va prometre que ens donaria les claus tant de la casa Sagnier com de la casa Berlandai, perquè en poguessin fer ús i solucionar el nostre problema, que no tenim lloc. I ja que vosaltres, si us sou majoria, doncs us demanaríem, sisplau, que pressionéssiu perquè això fos veritat. I, bueno, doncs, bàsicament això, sisplau. Molt bé. Bueno, molt bé. Si no hi ha més paraules, segurament hi ha moltes coses més a dir, però donem per aixecada la sessió i ja ens trobarem per aquí pel districte. Moltes gràcies a tothom per assistir.